ou picou a l'Institut de Tortosa, al BAU, que diuen antes, al d'Artosa ara. I recordo que a segon de BUP vaig tindre un professor que es deia Manel Pérez Bonfill. Bueno, jo crec que era un humanista. Ara ha fet anys que es va morir. Sí, fa poc, no sé si era el 18, no ho recordo exactament, però fa poc, sí. I, bueno, el vaig tindre de professor. Pensa que quan jo el vaig tindre de professor que era fumava a l'aula. Després era, sí. I des d'aquell moment ell m'ensenyava llengua i literatura, jo crec que més literatura que llengua, perquè en aquella època se li donava més importància a aquesta vessant de les humanitats o de les lletres, la part literària, i ja vaig tindre clar que jo el que volia fer era el mateix que ell, literatura. Ell me donava literatura castellana, a part fèiem català, però era de literatura castellana. I des d'aquella infància, després el vaig tindre tercer de BUP i ja ho vaig tindre clar.